deixeu-me explicar com va començar la història. Recordo el moment, pensar-hi m'encén d'eufòria. I no us ho creureu, només escolteu, no és broma. La vida és així, per ella i per mi, i aquest va ser l'inici del camí. Érem joves però no infants, una nit d'hivern molt poc galant, una situació normal. Jo comprava 6 cerveses i ella flams, i ens vam observar. Va ser com el cel, ple de màgia, foc i mel. Ens vam abraçar, no volíem acabar, i com un mal guió de pel·lícula d'amor, tot va començar amb aquell primer petó. La veig avançar, deixeu-me explicar com va començar la història. Recordo el moment, pensar-hi m'encén d'eufòria. I no us ho creureu, només escolteu, no és broma. La vida és així, per ella i per mi, i aquest però no infants, una nit d'hivern molt poc galant, una situació normal. Jo comprava 6 cerveses i ella flams, i ens vam observar. Va ser amb decisió, sense pressa però amb acció. La vaig abraçar, no podia fracassar, i com un mal guió pel·lícula d'amor, tot va començar amb aquell primer petó. La veig arribar, fa dies que espero aquest instant, el següent minut. Penso en convidar-la a fer un vermut, i quan la tinc davant, em mira i quedo mut. Deixeu-me explicar com va començar la història. Recordo el moment, pensar-hi m'encén d'eufòria. I no us ho creureu, només escolteu, no és broma. La vida és així, per ella i per mi, i aquest va ser l'inici del camí. Érem joves però no infants, una nit d'hivern molt poc galant, una situació normal. Jo comprava 6 cerveses i ella flams, i ens vam observar. Va ser ben estrany, però no em va desagradar. Un toc especial, vaig haver-me d'esforçar, i com un mal guió de pel·lícula d'amor, tot va començar amb aquell primer petó. L'observo pensar, fa dies que em plantejo si he perdut. Hola, què tal? Gràcies per veure el vídeo. Aquesta era la cançó del capítol número 8, que porta per títol Amors.
I la cançó està feta com amb tres parts que expliquen tres amors diferents, i us convidem a que escolteu l'episodi i descobriu quin us representa més. Trobareu els enllaços a la descripció. Sí, i si voleu formar part del nostre projecte, doncs ja sabeu que podeu visitar les nostres pàgines de Patreon i de Ko-fi, i allà us explicarem com fer-ho. Tot a les descripcions. Gràcies. Gràcies. Adéu. Érem joves però no infants. Una nit d'hivern molt poca.